esos niños que no paran de llorar. Llevan a esos niños a nuestras escuelas para atormentar a nuestros atormentados profesores. Potser és una setmana que hi ha unes idees poètiques que em comencen a donar voltes per al cap i de cop un moment em sento que ja les puc armar, em sento i les escric. I aleshores les puc escriure en una hora o dues hores a la base, em puc tirar després dos o tres dies repissant-m'ho molt i tornant a canviar el que he fet i finalment aquí ho deixo reposar. I al cap de 3 mesos o 6 mesos m'ho miro de nou i ho poleixo. Crisis! Crisis! Això és una anècdota perquè jo quan tenia 15 anys era aprenent de forner i davant del forn on jo treballava hi havia un col·legi de monges. A mi m'agradava molt Pepita la Rúbia. Així que vaig comprar en el mercat de Sant Antoni un llibre, Los mil mejores poemas de la literatura en castellano, i en la secció de poemes d'amor plagiava alguns poemes i els hi dedicava amb ella. La veritat és que va ser un gran èxit perquè la noia els enmarcava i els ensenyava a les seves amigues i era l'única que li escrivien poemes d'amor. I ella supo alguna vez el plagio? No, no ho va saber mai. De fet, l'estiu em va deixar per un altre noi. Ja no li vaig plagiar més poemes. Però jo ja d'aquesta manera tan tonta m'havia trobat amb la poesia i a base de plagiar i anar canviant ja feia poemes totalment diferents fins que va arribar un moment en què feia poemes propis. A los justos y a los inocentes, a los pobres y a los pobres. D'alguna manera jo dic que sóc un poeta de quarta o quinta fila. I això sóc molt conscient que sóc un poeta de quarta o quinta fila. Vull dir, jo mai seré un Huidobro ni un Rubén Darío perquè no sóc tan bon poeta com ells. Però sent un poeta de quarta o quinta fila estic molt a gust. Vull dir, puc fer poesia. Paro. Adiós, Mr. Sango. Adiós, Mr. Casa.